esclaus de les multinacionals, persuadits, induïts i manipulats, ostatges de la publicitat. Mitjans que ens diuen com pensar, que ens ensenyen com comprar i adoctrinen com votar. El sexe per a vendre, comprem una esperança, una promesa, una dansa, sentir-se poderosos, feliços i al final manipulats. La televisió socialitza el poder de la informació, adoctrina i influís a tot i adormís, drogues magnetitzants, sentiments argumentats. I els diners no fan la felicitat i el comprar per fugir de la realitat, el consum com a satisfacció vital. I l'ambició és el lloc que ho compra tot, envejat i desitjat, admirat i arruïnat. Des de Benigànim, fa 7 anys que va entrar amb nosaltres i ara mateix a Tzucac sense ell no seria possible. Mil gràcies, David, per creure en esta història, per apostar, per la teva constància i responsabilitat. Al baix, David Vidal. La meva dreta. Fa 8 anys també va entrar amb nosaltres i ara mateix a Tzucac no podria ser sense ell. S'ha convertit en imprescindible. No hi ha cap pianista que li vinguera bé a Tzucac només que ell. Jo no concebiria altre. S'hem fet amics, s'hem fet germans. El teclat, Xavi, des d'Ayalo. Des del primer dia fins a l'últim. Des de les primeres classes d'en Ricardo, que està per ahí també, en òpera, fins ací. Amb ell hem nascut, amb ell hem crescut i amb ell hem fet a Tzucac gran. A la guitarra, Toni Moyà. Vicenç, com no, des del primer, la plaça de Valls, el pilar principal del grup, el responsable de Casa Valls, ha funcionat sempre fins al dia d'avui, Carles Cerdà. Gràcies. El meu darrere sempre, cobrint les meves esquenes. El meu germà, el meu amic, el meu company de música. Des de les coves de Casa Barbeta fins a ser l'últim dia, acompanyant-me sempre en les meves volades i jo a ell en les seues. A la bateria, Dani Cerdà.
Gràcies! Som a Atzucac.